Aquest Nadal, la Casa Batlló ofereix a tots els residents de Catalunya 100.000 entrades a €1 per visitar aquesta obra mestra de Gaudí. Viatja al passat recorrent els salons de la planta noble. Gaudeix explorant la restauració. Un edifici que demostra que per a Gaudí la creació era un joc. Tot explicat per una videoguia de realitat augmentada que descriu cadascun dels espais. Recorre un edifici modernista ple de detalls sorprenents. Descobreix el drac amagat al terrat. Submergeix-te en l'univers aquàtic de Gaudí. I aprofita per viure un moment històric irrepetible, la restauració de la planta noble. Aquest Nadal descobreix la Casa Batlló, un edifici per visitar i revisitar.